Hi havia una vegada una jove molt bonica que per desgràcia no tenia pares ni família i per això vivia amb la seva madrastra. Una viuda impertinent que tenia 2 filles molt lletges i que temps enrere s'havia casat amb el seu pobre pare. Des que el seu pobre pare havia mort, el tracte que li donaven la madrastra i les seues germanastres era terrible. Aquesta jove feia tots els treballs més durs de la casa i com que els seus vestits estaven sempre tan tacats de cendra, l'anomenaven la Ventafocs. Un dia, el rei d'aquell país va anunciar que faria una gran festa a la que invitava totes les joves solteres del reialme per fer que el seu fill, el príncep, conegués a totes les joves i es pogués casar amb una d'elles. «Tu, Ventafocs, no hi aniràs», va dir la madrastra. «Et quedaràs a casa fregant el terra i preparant el sopar per quan les meves filles i jo tornem». Va arribar el gran dia del ball i la Ventafocs, molt trista, va veure marxar les seues germanes ben mudades cap al palau reial. Quan es va trobar sola a la cuina, no va poder reprimir els seus plors. «Per què seré tan desgraciada?» I de sobte va aparèixer la seva fada madrina. «No et preocupis», va exclamar la fada. «Tu també podràs anar al ball, però amb una condició. Quan el rellotge de palau toqui les 12 campanades, hauràs de tornar sense falta». I tocant amb la seva vareta màgica, va transformar el vestit ple de cendra en un meravellós vestit de festa, amb unes precioses sabates de cristall, un altre toc, i va convertir una carabassa en la carrossa més magnífica de tot el reialme. I amb un últim toc, 3 ratolins van quedar convertits en els 2 cavalls més bonics del regne i el xofer del carruatge. L'arribada de Ventafocs al palau va causar admiració entre tots els convidats. En entrar a la sala del ball, el príncep va quedar tan pres de la seva bellesa que va ballar amb ella tota la nit deixant de banda la resta de convidades. Les seues germanastres no la van reconèixer i es preguntaven qui seria aquella jove tan formosa que havia enamorat el fill del rei. Enmig de tanta felicitat, la Ventafocs va sentir com el rellotge de palau començava a tocar les 12 campanades de mitjanit. «Oh, Déu meu, haig d'anar-me'n!» va exclamar. I com una exhalació va creuar el saló i va baixar ràpidament l'escalinata del palau, tot perdent en la seva fugida una de les sabates de cristall. El príncep, que va intentar perseguir-la, no la va poder seguir i només va recollir la sabata totalment enamorat. Per a poder trobar aquella bella jove misteriosa, el rei i el príncep va idear un pla. El jove príncep es casaria amb aquella que pogués calçar-se la preciosa sabata perduda. Va enviar els seus missatgers a recórrer tot el regne. Les donzelles de tot el regne se l'emprovaven, però no hi havia cap ni una que li anés bé la sabateta de cristall. Els missatgers reials van arribar a casa de la Ventafocs i les seues germanes, bé que van intentar-ho, però de cap de les maneres van poder posar-se la sabata perduda. Finalment, i en contra de la voluntat de la seva madrastra, la Ventafocs es van provar la sabata i tots els presents van veure amb gran sorpresa que la sabata li encaixava al peu de manera perfecta. I així fou com el príncep es va casar amb la jove Ventafocs i van viure molt feliços. I van ser feliços i van menjar tots anissos. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat.